refilen les gralles, moment importantíssim en aquesta Diada de les Neus, els castellers de Vilafranca que intenten el primer castell de 10 de la temporada. El 3 de 10 dels Verds, que ja comença a agafar forma. Setens que comencen a pujar, dosos a Cassoleta i Anxeneta pendents de les ordres que està donant ara mateix el Toni Bach. Vinga, entren els setens! Dosos pujant! Setens que es col·loquen ara mateix, els dosos pujant, de moment les manilles controlant el castell amb un ballubí, amb una tremolor. Lògic, ha de tremolar aquest castell, és un 3 de 10. És normal que tremoli, el Toni diu que està maco. Els castellers de Vilafranca que ja tenen els setens col·locats. Atenció, perquè els dosos arriben a la seva posició. Entren els dosos, ara s'ha de clavar el castell. Els castellers de Vilafranca a punt de fer el primer castell de 10 de la temporada. De moment va prou bé, els dosos que ja estan al seu lloc. La Cassoleta a punt de col·locar-se molt ràpid a l'anxa, la canalla dels castellers de Vilafranca. Atenció, perquè el 3 de 10 comença a ser una realitat. Podríem veure el primer castell de 10 de la temporada. Anxeneta a punt de fer les últimes passes. Carregat! 3 de 10 carregat els castellers de Vilafranca i no en tenen prou. El volen descarregar. Vilanova torna a ser de 10. Vilanova torna a ser de 10. Els castellers de Vilafranca que volen descarregar el 3 de 10. L'Anxeneta que ja és fora. Els gossos que surten. Vilanova torna a ser de 10. Els castellers de Vilafranca que descarreguen el 3 de 10 amb Folre i Manilles. Impressionant l'execució dels castellers de Vilafranca que s'apunten al primer castell de la temporada. La locomotora verda que torna en marxa. Els castellers de Vilafranca que descarreguen el 3 de 10 amb Folre i Manilles.